Soc escriptora, poeta i dramaturga i em dedique a l'animació cultural, fent teatre, contacontes i recitals de poesia. Perquè ens va tornar un poquet a aquest món que creiem ja perdut, que està dins nostre, potser la nostra infantesa, pot ser aquest moment on hem pogut ser feliços, la memòria, el record, que la sensibilitat que tots tenim encara que no siguem poetes. Crec que una miqueta de tot, però l'entorn, perquè és el viatge i se creem que cada dia i trobant de cada cosa que per on posem els peus, per on trepitgem, el perfum de les coses que ens fan tenir un poquet de memòria d'aquell temps, on no parem ser feliços. Bueno, i el personatge, i sé que som sempre el poeta i no som, és l'excusa que trobem un poquet per a contar les nostres vivències i que tenim molt a dir nostre. És optimista, perquè comença pessimista, però tal com el viatge va avançant, el personatge va fent-se fort i va trobant raons per a continuar avant. I els deures que va fent-se com de ferro va mirant que el món és més optimista i que tot allò que va respirar i alenar la va fer més dura. Bueno, el personatge no és exactament una dona, és un ésser humà.